Aquesta jornada de qualitat i seguretat de pacients té l'objectiu de ser un punt d'encontre entre els professionals de l'Atenció Primària de Barcelona per conèixer els resultats que hem tingut durant l'any passat i especialment perquè sigui els protagonistes dels equips i que expliquin les seves experiències, els seus neguits i que puguin fer també això, compartir experiències de cara al futur i puguem planificar ara que l'activitat comença a pujar una miqueta, doncs treballar en qualitat i no només parlar de monotemes, no?, que hem tingut durant 2 anys. Les experiències que es presenten avui són experiències reals dels diferents equips de Barcelona. Hem aprofitat que hi hagi experiències de les 4 SAPs i són 2 formats. Un són casos clínics a partir d'una experiència, quina dificultat ens han donat i com s'ha superat aquesta dificultat en termes de seguretat clínica o de qualitat, com s'ha fet l'abordatge des de l'equip per solucionar el problema, i altres són més situacions d'experiències organitzatives, de gestió, en aspectes de qualitat de qualsevol procés d'atenció al centre d'atenció primària, bé sigui sanitària o no sanitària.